Bé, anem avançant ja sobre les eines de les diferents sales, ens en queden poques. Arribem a aquesta d'aquí que ens diu sala de capítols. Clico. Què és un capítol? Un capítol serà la quantitat d'informació que jo posaré en un punt determinat que ho puc separar d'un altre que sigui una temàtica diferent. Suposem que en un mateix DVD vull fer-hi entrar dos reportatges, dos viatges que hagi fet, un que s'hagi fet a França i l'altre a Anglaterra. Per diferenciar i poder començar a veure la imatge que a mi m'interessi, si per exemple la segona a Anglaterra està al segon capítol, podré crear capítols, el que em donarà l'opció de poder engegar directament amb les imatges que jo m'hauran interessat, saltant-me les que no m'interessin, com un DVD comercial en què podem agafar diferents informacions en cada moment. Aquí us he baixat una seqüència, aquella de Carnaval, la que ja coneixem dels carros i aquella que ve per defecte del programa de musiqueta amb aquelles floretes. Aquí veiem que al moment ell m'ho ha obert amb dos capítols. Jo ara faré desaparèixer els capítols i veurem què passa. Per defecte sempre el primer capítol se'm posa sol, vol dir que si no fes res més, amb un sol capítol m'entraria tota la informació fins aquí. Si jo vull fer-ne tres per diferenciar una pel·lícula de l'altra i de l'altra, tinc l'opció d'insertar capítol a l'inici de cada clip. Serien aquests tres. Faig això i automàticament me posa capítol 1, capítol 2, capítol 3. Aquí va bé perquè tota la informació està en un sol clip, però si jo estic muntant la pel·lícula i tinc 30 preses diferents de la primera pel·lícula, això no em servirà perquè a cada clip me posaria un capítol i automàticament no em serveix. Amb la única cosa que, per exemple, jo ja hagués fet un muntatge i ho hagués renderitzat, ho hagués guardat com un arxiu AVI o MP2, tot el que és la pel·lícula d'aquesta zona d'aquí, que podria tindre 30 minuts de durada, i els 30 clips me'ls hauria refús amb un. Això ho hauria fet també amb la segona i amb la tercera. Llavors sí que, com que serien per clips uniformes, me serviria aquesta opció. Si no és així, ho desfaig. I aquí jo li puc dir la segona opció, que tampoc me serveix en aquest cas, insertar capítols a intervalos fijos, de cada 5 minuts o de cada 3 o 4, posem de 3, clico aquí i ell busca la línia de temps i on hi hagi els 3 minuts me'n posarà un, com que no n'hi cap més perquè no hi ha una altra fracció més gran, me n'ha fet dos simplement. Ja us dic, no em serveix aquesta. La tercera, insertar capítols uniformemente. Si li dic 3 capítols, ell dividirà el temps que hi ha aquí exactament per 3 i me'ls posarà. Tampoc me servirà aquesta opció, perquè me posa en un punt, en un altre en què estaria mitja pel·lícula encara, i amb l'altre me n'agafaria mitja de queixa i mitja de queixa. Per tant, tampoc me serveix, però són possibilitats que té el programa de poder treballar. La que de veritat me servirà és la manual, perquè jo podria tindre encara, sense renderitzar la primera pel·lícula de les 30 seqüències, i allà on acabés la pel·lícula jo podria marcar-ho aquí i manualment clicar i afegir un segon capítol. I allà on m'interessés a començar el tercer, també ho clicaria i em començaria el tercer capítol. Me n'ha fet 3. Aquí jo puc variar, aquí per defecte em posa capítol 1, jo clico 2 vegades aquí, puc canviar el nom,
Li puc posar Carnaval i accepto i m'ho ha canviat Carnaval. Després també em permet canviar la imatge que defineix el capítol. Si, per exemple, la primera imatge del capítol número 1, que és aquesta, a mi no m'és representativa del que hi haurà dins de la cinta, puc clicar aquí i, desplaçant-me amb la línia de temps, buscar una altra imatge que m'agradés més. Doncs posaríem aquesta. Clicant aquí, m'ha canviat la imatge amb la que representa el capítol. No vol dir això que comenci aquí la transmissió del capítol. O sigui, sempre em començarà pel principi, però amb aquella imatge, veieu? Al principi era queixa, però en aquest moment, quan me surti el DVD, m'ho llegirà i em dirà que aquesta és la imatge representativa del capítol número 1, i així mateix podríem fer del 2 i del 3. Veiem doncs que és molt fàcil crear capítols allà un lloc on ens interessa.